La Granja Foods, una empresa ubicada a Vilafranca del Penedès. Elaborem brioixeria premium i estem especialitzats en la fabricació del pa de pessic i la magdalena. La gamma ecològica és la línia més purista que tenim a l'empresa. És la que ens exigeix més com a empresa, tant a nivell de certificacions, com a nivell de qualitat, com a nivell d'I+D, de buscar nous proveïdors o fins i tot obrir nous mercats per part del departament comercial. Els meus pares van ser els que van decidir iniciar amb l'aventura de l'ecològic. En aquella època no hi havia cap fabricant de brioixeria que estigués fent magdalenes ecològiques i veien que ja començava a haver-hi una necessitat per part del mercat que demandava productes biològics i van decidir aventurar-se. En els inicis no va ser fàcil, perquè el mercat encara no estava preparat. Fins que l'any 2005 van començar els principals distribuïdors espanyols a voler producte biològic i actualment ja és molt diferent. Ja està molt més introduïda la línia biològica, podem assistir a fires internacionals com la que es fa cada febrer a Nuremberg, on podem interactuar amb els principals distribuïdors a nivell europeu. Des de fa més de 15 anys que vam iniciar la línia ecològica, teníem 40 treballadors, ara en tenim 80. Hem anat tenint uns creixements de doble dígit anuals, però realment nosaltres no hem volgut créixer un 10, un 12 o un 15, sinó que, tal com van iniciar els meus avis o sempre m'han intentat transmetre els meus pares, nosaltres som una empresa que intenta fer les coses el millor que bonament sap. I al final, si intentes fer les coses ben fetes, els creixements acostumen a arribar.